al Jordi, agrair-te molt que ens hagis ofert aquesta xerrada a través de l'Antoni Torroja, de l'Institut Antoni Torroja. I bé, no ho sé, suposo que el desenvolupament és ben senzill. T'escoltarem molt atentament i si hi ha preguntes, les que es puguin generar, doncs, si et sembla, Jordi, les intentarem resoldre, ¿vale? I res, Ramon, et passo la paraula a tu. D'acord, jo només volia dir que aquella frase de Houston, tenim un problema, perquè avui el Jordi podria no ser aquí, la seva presència era innecessària, perquè una persona com ell, que és jove, exalumne, emprenedor d'èxit i empresari de fortuna, podria perfectament haver optat per no fer aquesta xerrada. Per què? Doncs perquè la qüestió menys important ara al seu voltant és el centre, sinó que ell, el que orbita la seva vida és la seva activitat i d'aquesta xerrada no en treu cap rendiment econòmic, ni suculent, ni directe. Però el Jordi, jo el conec bé i sé que és un idealista i és una persona d'aquelles que sap que la humanitat té un problema greu i urgent de justícia social i sempre ha cregut que cal canviar el món per millorar-lo. I per influir sobre el món, primer s'ha d'influir sobre les noves generacions, que són els alumnes d'avui. Ell mateix va demanar fer aquesta xerrada convençut que podria crear vocacions científiques entre els que sou aquí avui i, com ell fa, provar de millorar la Terra ni que sigui des de l'espai, que ara mateix és la principal ocupació del Jordi. Escolteu-lo bé perquè és d'aquelles persones que sempre han estat capaces de fer més del que li pertocava fer, que és aquella petita diferència que efectivament pot solucionar tots els problemes del món. Endavant, Jordi, i provem de solucionar aquest problema. Primer de tot, merci, Ramon, Rosa, per coordinar tot això. És un plaer estar aquí i una mica retornar, encara que sigui virtualment, a l'institut i conèixer-vos també a molts de vosaltres que no ens coneixem, però encantat de conèixer-vos. Com molts sabeu, ara segurament heu sentit el tema New Space a Catalunya i aquesta iniciativa de Generalitat. I arran d'això, és una iniciativa que jo he vist des del principi. De fet, jo treballo per una empresa de Open Cosmos, lidero l'equip de tecnologia, bàsicament, a Open Cosmos. I nosaltres hem participat activament en tota aquesta iniciativa, donant tot el feedback des de la part industrial, no? Perquè això es materialitzi. I arran d'això han sortit altres projectes. Un d'ells és el llançament de 2 nanosatèl·lits, un d'ells el 20 de març, el qual ara mateix s'està integrant al coet, s'està posant dins del coet aquests dies, i l'altre que de fet l'estem fent. I els dos, de fet, tenen components d'Open Cosmos, els estem fent nosaltres, i jo els he vist el que s'està a punt de llançar des de zero fins posar-lo al sistema de separació del coet jo mateix, i l'altre just ara estem començant el disseny per llançar-lo aquí 1 any i mig. Llavors vaig creure convenient que potser us podria interessar saber una mica més d'això, i ja que soc d'aquí i he sortit dels mateixos instituts o escoles que vosaltres, podria ser útil. I hi ha una cosa que no sé fins a quin punt vosaltres en sou conscients, però sou una generació única. Sou una generació superespecial. Sou la primera generació en la història de la humanitat que des que esteu vius, cada dia, cada hora, cada minut, hi ha hagut alguna persona que ha estat a l'espai vivint, cada dia. És a dir, portem 20 anys en presència contínua d'humans a l'espai per fer recerca, per conèixer una miqueta més a nosaltres mateixos i poder millorar aquest món. I és amb això que us volia convidar avui a fer un viatge espacial. Tocarem una miqueta la història, no? Crec que és important fer una miqueta veure d'on venim i que veieu com la humanitat sempre ha mirat al cel. I després també que pugueu extrapolar cap on podem anar, que és la part que, com ha dit el Ramon, sou vosaltres els que tindreu a dir això. O sigui, sou vosaltres que ara mateix ja teniu a dir i en tindreu més en els anys que venen. I després, per què hi anem? La pregunta de per què jo crec que és una de les coses més importants de plantejar-se sempre, no? El per què de les coses. Intentar entendre per què les coses funcionen d'una certa manera. I quan entens com una cosa funciona és quan llavors et pots posar les següents metes i millorar-ho. I acabarem amb tot el tema New Space, els satèl·lits i tot el que vulgueu saber d'això. I si ho puc respondre, doncs ho respondré. I si no, doncs, no sé, ja farem un cafè algun altre dia quan ho hagi estudiat o vosaltres ho estudieu i m'ho expliqueu a mi. Una mica la història
si tu mires en el passat, qualsevol evidència que tenim de civilitzacions passades, hem vist sempre, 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 que hi ha hagut alguna influència dels astres, de les estrelles, del cel, etc. Sempre. Totes les civilitzacions han mirat a dalt. I, de fet, quan ho penses, és bastant lògic. Tenim un dia, no?, que està definit per bàsicament la rotació de la Terra. Tenim un sol doncs, que surt, que es pon. I això ens defineix doncs, el nostre dia a dia. Tenim marees amb les llunes. Quan surts de nit i no hi ha contaminació lumínica, i en el passat, quan no tenien llum artificial, doncs, si miraves a dalt, era un espectacle. Això, si mirem al passat, totes les civilitzacions han mirat amunt i és que és bastant obvi. Si teniu l'oportunitat d'anar alguna nit fosca, si és freda, poca humida, en alçada, si un dia aneu als Pirineus a 2.000 metres, sortiu a fora, és un espectacle. Si no ho heu vist mai, és increïble. I és normal que la gent, doncs, molts cops quan no trobaven explicacions a certs fenòmens que passaven, doncs, ho explicaven doncs, amb la mitologia, amb les religions, etc. I tot això sempre està molt relacionat amb el cel, amb l'espai, etc. No? I aquí hem trobat, des de fa milers d'anys, doncs hem trobat evidències d'això. Hem trobat mapes de constel·lacions escrivits amb ullals de mamut de fa 30.000 anys. Hi ha calendaris lunars i solars fets amb pedres. Els babilonis escrivint ja amb tauletes de fang, descrivint Venus, descrivint el cometa Halley, etc. I a l'antiga Grècia van descriure per primer cop que tinguem evidència el model heliocèntric, no? El Sol, diguem, com a centre de l'univers conegut llavors. I després, doncs, a principis els primers 10 segles després de Crist, els perses van avançar moltíssim l'astronomia, van descobrir Andròmeda, moltes estrelles que comencen per Alt, Altair, Aldebaran, etc. Són noms que venen de la cultura islàmica. I després, doncs, a Europa, quan va agafar tot el coneixement aquest d'Àsia i d'Orient, hi va haver la Renaixença, doncs tenim gent com Copèrnicus, Tycho Brahe, etc. Galileu, Newton, tota aquesta gent va fer evolucionar tota la mecànica per descriure aquelles observacions, no? És el mètode científic. Tu observes una cosa, fas una hipòtesi, llavors mires de treure un model matemàtic, un model físic d'això, fas un pronòstic, no? Dius, doncs aquest planeta passarà per tal lloc tal dia, i llavors mires a veure si això quadra o no. I això, de fet, va forçar al segle XVIII a crear inclús noves matemàtiques. El concepte de funcions i això, Euler, per exemple, va crear. I aquí he posat com a exemple una equació que diuen que és de les equacions més maques de la matemàtica, que introdueix uns conceptes que abans del segle XVIII no existien. I això ens ha permès doncs, avançar sense la tecnologia a través de poder-ho escriure i explicar-ho i fer tots aquests càlculs. I al segle XIX he posat aquesta foto, que això està relacionada amb el novel·lista Jules Verne, que va escriure un llibre sobre el viatge a la Lluna. I ell doncs, veia com a somni que els humans algun dia arribarien a la Lluna ja al segle XIX. La manera que ho pensava era amb una bala i amb un canó, que hagués matat la gent, però bueno, diguem, la idea estava allà. I, paral·lelament, a part de la fascinació aquesta per l'univers i l'estudi, doncs hem vist com també s'ha anat desenvolupant la coeteria, principalment per usos militars. Ara tenim els xinès amb coets de pólvora i més tard els indis també contra la colonització anglesa. I aquí és quan al segle XX una mica tot això s'uneix, no? És quan tota la part d'astronomia i la part de coeteria es comença a entendre com un tot del mateix. Tenim, per una banda, l'imperi rus, Txaikovsky, que és aquest senyor aquí dalt, que desenvolupa l'equació coet. És una equació que ens permet saber, bàsicament, quina és l'energia o el que podem esperar d'un intercanvi màssic d'un coet, no? I per l'altra banda tenim als Estats Units el senyor Goddard, que és el primer que llança un coet híbrid amb propulsant líquid de la història. El que passa que al segle XX, com tots deu saber, hi va haver 2 guerres mundials que van provocar bastants desastres. Un efecte secundari, no desitjat, però és el que és que a Alemanya hi va haver un senyor que es diu Wernher von Braun, que estava fascinat amb crear coets i enviar gent a dalt a l'espai, i bàsicament va acceptar financiació dels nazis per desenvolupar un missil. Ell va veure aquesta financiació com una manera de continuar els seus somnis. I va crear la B-2, d'altres missils abans, finalment la B-2, que era un missil balístic. Un cop acabada la guerra, els Estats Units, el Regne Unit i Rússia, o la Unió Soviètica llavors, es van repartir tots aquests científics, totes aquestes B-2, el van desmuntar, el van entendre i van començar a desenvolupar tota la seva tecnologia. I aquí és quan comença la Guerra Freda per una banda militar
i després tenim la carrera espacial, no? Que és l'avanç científic i tecnològic arran de tots els descobriments i l'avanç que s'ha fet durant la Segona Guerra Mundial. Fins l'any 59, que es llança el primer satèl·lit artificial orbitant al voltant de la Terra. I abans s'havien llançat coses fent una paràbola, però heu de pensar per arribar a orbitar la Terra, els satèl·lits van a uns 8 km per segon. O sigui, penseu, no sé, Cervera-Targa, doncs, que són 10 quilòmetres, doncs en un segon estàs allà. Llavors, per arribar a posar un objecte al voltant de la Terra amb aquesta velocitat necessites moltíssima energia. Per això, bàsicament, van haver d'engrandir aquests missils inicials fins a crear els coets com aquest d'aquí baix, que és el coet Vostok, que bàsicament per tirar un satèl·lit d'una mida d'una pilota de futbol, una mica més gran, doncs és un coet que era com un edifici, a 30-40 metres de coet. I arran d'això, un cop s'ha aconseguit això, doncs es va iterant, no? L'espai era un món desconegut, no sabien com l'electrònica podia funcionar, si la radiació l'espatllaria, no se sabia absolutament res. Però a mida d'anar enviant coses i anar provant, doncs vas aprenent. A l'any 59 s'envia el Vanguard 2 per part dels Estats Units, que és el primer satèl·lit d'observació a la Terra. És el primer cop que es fan fotos a la Terra des de l'espai. I veieu com aquí tots són esfèrics al principi, tenim el primer satèl·lit de comunicacions ja l'any 60, i després el primer satèl·lit comercial d'una empresa comercial ja l'any 65. Abans que l'home arribés a la Lluna, ja hi ha una empresa comercial que està llançant satèl·lits per temes de comunicació. I en paral·lel a tot l'avanç dels satèl·lits, tenim l'avanç, diguem, de vol humà, de human spaceflight. Però abans de poder posar un humà en òrbita, t'has d'assegurar molt bé que no el mataràs i no li faràs, tot i que el risc era molt gran, no en donaven un duro pels primers. Però al principi van començar a llançar animals. Aquí hi ha la gosseta laica, que va ser el primer mamífer en orbitar la Terra. No va ser el primer animal. El primer animal va ser una mosca, que ja es va enviar amb una B2 d'aquestes que van agafar dos nazis, van enviar una mosca dalt i per veure què passava, no? Però això només va ser un vol parabòlic a uns 100 quilòmetres d'alçada. I mentre Rússia ho feia servir gossos, o gosses, de fet, feien servir, als Estats Units feia servir monos. I cada un avançava tota l'experimentació per aprendre com llançar humans amb dos mamífers diferents. I fins que Rússia, aquí van aconseguir retornar per primer cop a la Terra vius dos mamífers, que són aquestes dos gossetes que estan en un museu a Moscou. Estan dissecades, són les reals. Aquesta foto la vaig fer jo, de fet, i si mai aneu a Moscou, aneu a visitar aquest museu. És un museu de l'espai, és dels millors que hi ha del món. I és el primer cop que retorna un mamífer, per tant, un ésser bastant complex, havent orbitat la Terra diverses vegades a terra sense fer-li mal. I això és el que ajuda, bàsicament, que l'any 61 el Yuri Gagarin és el primer humà, el primer home, a orbitar la Terra, i just 2 anys després tenim la Valentina Tereshkova, la primera dona en orbitar la Terra. Mentrestant, als Estats Units, als anys 60, van fent vols parabòlics, aconsegueixen també anar orbitant, però aquí els russos anaven una miqueta més avançats que als Estats Units. El que passa que un cop es van posar la meta de sortir a l'òrbita terrestre i anar una miqueta més enllà a la Lluna, els russos, el coet que tenien, el disseny no era molt fiable i els hi va rebentar diversos cops. Total, que aquí al final els Estats Units va agafar el lideratge, fins al que suposo que ja es deu saber que l'any 69, amb les missions Apollo, s'aconsegueix arribar a la Lluna, primer s'orbita i després bàsicament s'aterra a la Lluna i es va tornar pedres de la Lluna, roques que s'estan estudiant encara a hores d'ara, i de moment hi ha hagut 12 persones que han tocat la Lluna, i jo crec que d'aquí uns anys, no molts anys, n'hi veurem algunes més. Un cop això, aquí ja es declara que una mica la carrera espacial ha acabat, la Guerra Freda continua un temps més, tot el tema de les armes nuclears, etc., fins que després la Unió Soviètica, als anys 90 ja cau. I aquí és on l'espai continua amb tota la part, de desenvolupament científic que tenia, tot això va continuant. Es llancen les primeres estacions espacials, fins a dia d'avui que tenim l'Estació Espacial Internacional, que és aquesta a la dreta, on és la casa permanent
d'uns 6 astronautes. Sempre, ara mateix, hi ha unes 6 persones allà dalt vivint. I això ha sigut cada dia des que tots vosaltres esteu vius. I aquí és on hi ha hagut la comercialització a l'espai i empreses privades com Open Cosmos, que és allà on jo treballo, és l'empresa que he vist néixer, doncs bàsicament podem arribar a l'espai i proveir serveis i guanyar-nos la vida en això. Això és una cosa que fa uns anys no era impensable i ara hem pogut desenvolupar tota la tècnica fins al punt que això és possible. I aquí és una mica ens porta a per què anem, no, a l'espai. Jo estava pensant una mica com explicar-ho, això, perquè hi ha moltes raons per les quals anem. Però la millor manera de sintetitzar-ho que he trobat és això. Una, i anem pel futur, per avançar la ciència i la tecnologia. Al final, el que ens fa avançar a trobar nous descobriments així és quan ens posem reptes que ara mateix no sabem solucionar, això són reptes, i a base d'aquests reptes el que fas és poses els diners, el diner és tota la gent, tot el poder mental de la gent, el treball, etc. Treball físic per solucionar certs problemes que no tenim encara la solució. Doncs l'espai és un d'aquests grans reptes. Hi ha moltes coses que encara no coneixem que ens poden ajudar a entendre millor aquí a la Terra i millorar-ho. I després hi ha la part més llunyana, que és el fet de fer els humans una espècie interplanetària o inclús interestel·lar en algun punt. Això està una mica més lluny. Jo crec que nosaltres veurem aterratge a Mart, però el fet de tenir una civilització sostenible en un altre planeta queda una miqueta lluny. Si voleu, després parlem d'això. L'altra cosa és pel present. Actualment, tots vosaltres, cada dia, feu servir tecnologia espacial. O sigui, actualment la infraestructura espacial és una infraestructura crítica per tot el món. Per tant, la provisió de serveis pel present és una cosa ja realment necessària, com ho és la infraestructura, per exemple, energètica o aigua potable a les nostres cases. Anant una mica més amb exemples, perquè acabeu d'entendre la importància d'això i com fem ús d'espai a nivell diari, tenim una part que és l'observació de l'univers. Aquest és el telescopi Hubble. És un dels telescopis més prolífics del món. És dels que ens ha enviat més dades. I, per exemple, ens ha enviat fotos com aquesta de Saturn, on es veuen aurores boreals als pols. Això ens ajuda a entendre que Saturn té un camp magnètic com la Terra. I la raó per la qual és important saber, per exemple, el tema de camps magnètics dels planetes és perquè el camp magnètic protegeix l'atmosfera. Si no hi hagués camp magnètic, segurament el vent solar s'hauria emportat part o molta bona part de l'atmosfera i nosaltres no podíem respirar. Llavors, mirant una miqueta lluny a altres llocs i també mirant a la Terra, podem ajudar a entendre com funciona el nostre planeta, que és l'únic que tenim de moment. I després hi ha coses tan xules com això. Al llarg de 2 anys, per exemple, es va veure com una nebulosa al voltant d'una estrella es anava desenvolupant. Fa 2 anys és un temps supercurt a escala universal. I l'univers no està tan lluny, no cal tampoc telescopis com el Hubble o així per observar-lo. De fet, aquesta foto la vaig fer jo, és la constel·lació que es diu del Cap de Cavall i hi ha Orió. I és una cosa que si algú té accés a telescopis o així, o si podeu anar a observatoris com el Montsec o Àger o així, aneu-hi, és un espectacle, realment val la pena. I una miqueta mirant més a prop, tenim el Sol. El Sol és aquest motor de la Terra. La Terra és sostenible dins del nostre límit de temps, diguem, humà, gràcies a que rebem una aportació neta d'energia del Sol, de l'ordre d'uns 1.300 watts al metre quadrat. I és important entendre el Sol aquest, el que ens manté en vida, per diverses raons. Una, tenim aquesta foto, per exemple, aquí, que veureu, hi ha una explosió solar. Si una explosió solar d'aquestes enganxa la Terra al mig, pot provocar realment problemes greus. Llavors, sabent amb antelació quan arribarà una explosió solar d'aquestes i entenent quanta energia ens arriba, podem protegir tot el sistema, per exemple, les xarxes elèctriques, sistemes de comunicació o els satèl·lits també. Si nosaltres sabem que hi ha una explosió solar o així, doncs reduïm la potència dels satèl·lits, els posem a mínim, en safe mode i tot això per tal que no els afecti tant. Tot això ajuda moltíssim a mantenir totes aquestes infraestructures crítiques funcionant. I l'altra raó, una altra de les raons molt bones per entendre el Sol, és per intentar replicar-lo aquí a la Terra, és per intentar replicar la fusió nuclear, que és una de les energies amb més potencial en el futur. És molt difícil,
és molt difícil i espero que a veure si algú de vosaltres doncs, una mica ajuda a resoldre aquest problema i arribem a la fusió nuclear comercial en algun dia, abans que ens morim. I després tenim, ja mirant encara més a prop, tenim tota la part d'observació a la Terra. El canvi climàtic, suposo no cal que expliqui res d'això, és una cosa que monitoritzem dia a dia, hora a hora, des de l'espai. És de les millors maneres de monitoritzar la Terra. O sigui, tu quan vols monitoritzar una cosa intentes tenir la visió el més global i més acurada i més a temps real, podríem dir, possible. Des de l'espai ho podem fer. Podem monitoritzar doncs, els nivells de CO2. De fet, si mireu ara el temps de TV3, van posant els nivells de CO2 allà cada nit i podem veure com les nostres accions doncs, tenen una reacció, no? I, per tant, podem prendre millors accions. Quan monitoritzes un sistema, pots veure si el que estàs fent doncs, provoca que unes mètriques vagin cap a una banda o cap a l'altra. I llavors doncs, iteres amb això, al final amb el mateix objectiu, mantenir el planeta Terra, que és la nostra nau, és l'únic planeta que podem viure de moment, doncs, mantenir-ho una mica més sostenible del que fem ara. I hi ha més recerca que es fa des de l'espai. Tenim recerca relacionada, per exemple, amb ciències de la salut. Tenim astronautes a la ISS que gràcies a la microgravetat que hi ha allà, les cèl·lules reaccionen d'una manera diferent que a Terra. I això ens permet fer certs estudis que a la Terra no serien possibles, a microgravetat, amb això. I això ha donat, si busqueu pel Google així, veureu que hi ha bastants, inclús medicació, tractaments, etc., que han sortit arran de l'exploració espacial. Els astronautes que hi ha allà, la microgravetat els hi provoca que perdin massa muscular i massa òssia. I això us ajuda moltíssim en gent amb osteoporosis que tenim. Bàsicament tenim gent sana en la qual pots fer experiments en un ambient controlat, els hi controlen la dieta, el son, o sigui, tot. O sigui, és dels humans que hi ha més controlats al món i, per tant, què millor experimentar que amb ells. Et donen unes condicions molt úniques. Després, el coneixement del cos humà en microgravetat. Hem de mantenir aquests astronautes en vida i sans. Per tant, doncs, tenim un deure d'aprendre com mantenir la gent sana en un ambient microgravetat o fora de la Terra, també. Diagnosis en remot. Ara amb el Covid, tots heu vist com el tema remot és, bueno, tothom ho està descobrint i coneixent. Hi ha molts llocs on la medicina no arriba, no hi ha hospitals, no hi ha especialistes allà. Si podem diagnosticar malalties en remot de manera efectiva i inclús ajudar amb els mèdics que hi hagi allà a curar, podem estendre moltíssim tot aquest coneixement i arribar a totes les societats. Els astronautes que hi ha allà dalt, si els hi passa alguna cosa, no els hi pots enviar una ambulància, o sigui, s'han d'espavilar ells solets i tornar-los a la Terra tardes unes hores, inclús dies. I els temes de reprofitament d'aigua, energètics, etc. Per posar alguns exemples, n'hi ha uns quants més. I a la part de monitorització, he posat més exemples aquí, però per exemple, meteorologia. Tots heu sentit el nom de Meteosat. És un conjunt de satèl·lits de meteorologia i gràcies a això tenim un sistema molt més acurat de predicció. Ara, uns quants dies enllà, sabem molt millor si vindrà una tempesta de neu, si vindrà fred o així. I això no només ajuda per saber si pot sortir la bici el dissabte, però també per salvar vides. O sigui, diuen, doncs mira, aquest cap de setmana no vagi als Pirineus perquè hi ha risc d'allaus, perquè hi haurà molt fred, hi haurà molt vent i t'hi pots quedar, per exemple. Doncs això ajuda a salvar vides. El tema incendis, quan no hi ha visibilitat per volar helicòpters ni avions, de nit, pel fum, pel vent, ajuda moltíssim poder-ho controlar des de l'espai i poder controlar aquests incendis i evitar que els bombers es quedin encerclats o després també per fer el que seria l'anàlisi de quantes hectàrees s'han cremat, per temes d'assegurances, etc. Desastres naturals és un altre cas molt específic, que és quan, si tens una zona altament devastada per un desastre natural, un terratrèmol així, tens unes quantes particularitats. La primera, tens gent allà que necessita ajuda. Segona, tens infraestructures que no funcionen. Carreteres tallades, ports, aeroports que no funcionen, antenes de telefonia que no funcionen, per tant no es poden comunicar ni la gent de fora es pot comunicar amb ells. I per tant, com que no hi pots arribar ni pots comunicar, no saps què està passant. Des de l'espai podem veure el que està passant, observant amb càmeres, i també ens hi podem comunicar. Per tant, per lo que seria els primers segons, primers minuts i hores de resposta a desastres naturals, la infraestructura espacial és realment crítica per tots els serveis d'emergència. Agricultura de precisió, control de plagues, hi ha el tema de mobilitat i planificació.
cap on creixen les ciutats, cap on poden créixer o no, tot el tema de cartografia, tot això es fa amb radars des de l'espai, bona part. I també, per exemple, un cas que vaig conèixer fa uns anys és quan al nord d'Àfrica hi va haver un desplaçament massiu de gent, encara n'hi ha, degut a les guerres, doncs hi havia camps de refugiats que s'estaven muntant en llocs on la gent es trobava bloquejada, per un riu, per una frontera, pel que sigui. I aquests camps els muntaven doncs, amb el que teníem, que era molt poc. Llavors, tot això es podia detectar, aquests camps, com s'anaven muntant des de l'espai, i idealment donar-los suport. Alguns governs triaven altres accions que jo no comparteixo, però bé. I la preservació del medi. Tot el tema del canvi climàtic, però també a nivell més local, no? de mantenir tot el medi ambient, tot el que ens envolta doncs, en harmonia amb nosaltres, monitoritzant-ho i prenent aquestes accions per guardar-ho. I us he posat una imatge perquè vegueu... Això són imatges reals de satèl·lit. La gran majoria d'imatges que veureu són imatges reals. I això és la desforestació que hi ha al Brasil, a l'Amazones, al llarg d'uns anys. Vas tirant imatges contínuament cada dia i pots detectar doncs, si els arbres s'estan tallant o no. Si s'estan tallant il·legalment, doncs els governs han d'actuar. Si és legalment o així, et pots plantejar a veure si la tala legal que hi ha és sostenible al llarg del temps o no. Controlant la massa forestal, comptant els arbres a tot el món, des de l'espai, pots veure si al llarg dels anys es redueixen o s'incrementen i a quines zones. I quin és el canvi local a la meteorologia, a la societat d'allà, etc. És un cas clar, doncs, que ajuda bastant. Hi ha un altre cas que és... Jo no n'era conscient d'aquest cas i un dia el vaig llegir i em va fascinar molt, que és el fet de... A l'Àfrica, de tant en tant, hi ha plagues de llagostes que arrasen amb els cultius. I ara imagineu doncs, el fet de... Ara mateix el Covid ha fet tancar restaurants, ha fet tancar la indústria cultural a casa nostra, etc. I això ha provocat doncs, un impacte gran a l'economia i a la vida de molta gent. Us imagineu una zona on l'economia de la gent és 90% agricultura i no només tema econòmic, sinó que mengen d'allò. I en qüestió de dies desapareix tot això. Què fa aquesta gent? O esperen a rebre ajuda de fora, que n'hi ha, però és limitada, es moren de gana o marxen. Això provoca migracions massives. I a la seva banda, aquestes migracions massives provoquen doncs, posar en pressió altres societats que estan al voltant, etc. No? Doncs, si podem monitoritzar aquestes plagues i preveure-les abans que passin, doncs això pot realment ajudar i tenir impactes a la geopolítica mundial. I per últim, hi ha la part també aquesta de navegació i comunicació. Tots coneixeu el GPS, el teniu al mòbil, cotxes, avions, a tot arreu. Però només per posició, una cosa que potser no sou conscients és que teniu precisió atòmica d'un rellotge atòmic a la butxaca. I això és gràcies a que els mòbils estan sincronitzats amb la constel·lació GPS. I aquesta sincronització de temps ens ajuda a que l'internet, a que les xarxes energètiques, etc., funcionin en harmonia a nivell mundial. Sense això, ara mateix seria problemàtic inclús fer aquesta videotrucada. I després, amb el tema de comunicació, tenim internet en zones remotes. Pot ser doncs, als Pirineus, on no hi ha cobertura, al mig del mar, a l'Antàrtida, en un desert, a qualsevol lloc, amb avions, amb vaixells. I aquí és on entra la part d'IoT, que és el satèl·lit aquest que llançarem el 20 de març. IoT vol dir Internet of Things, l'internet de les coses, que és agafar bàsicament qualsevol cosa, qualsevol dispositiu electrònic i connectar-lo al núvol per tenir aquestes dades i poder monitoritzar això. I amb això doncs, pots connectar des d'un tracker GPS al coll d'un os als Pirineus i saber on és, a un sensor de temperatura al mig del mar, un sismògraf també que hi ha al mig del mar per detectar maremotos abans que arribin a la costa. No? Doncs això en zones on no hi ha comunicació, no hi ha xarxes de mòbil, ni wifi ni res d'això, doncs per satèl·lit tens cobertura mundial. I aquí és on aquest satèl·lit que llançarem proveirà els primers serveis d'IoT a Catalunya a través d'infraestructura espacial. Aquí us he posat un gràfic una mica cutre, però crec que farà el fet. Tenim les terminals a terra. Són terminals de la mida d'un mòbil, són molt petites. I aquí, amb aquestes terminals, tu hi poses les dades de qualsevol sensor, pressió, temperatura, el que sigui. Això ho enviaran a aquest satèl·lit, que estarà orbitant al voltant de la Terra, i el satèl·lit després ho envia un altre cop a terra a través de les estacions de comunicació que tenim nosaltres arreu del món.
A través d'internet es puja al núvol i llavors aquestes dades estan accessibles a qualsevol usuari. En aquest cas serà la Generalitat de Catalunya i segurament moltes altres empreses privades i grups de recerca. Veurem què surt d'aquí. I, per altra banda, nosaltres, des d'Open Cosmos, fem el control d'emissió. Mantenim aquest satèl·lit operatiu i que funcioni tot bé. I la gràcia d'això és que amb aquest mateix satèl·lit tu agafes aquesta terminal i la transportes al mig del mar o a l'Antàrtida o al desert del Sàhara i et funciona igual. No cal que hi hagi cobertura, ni canvis de freqüències, ni res d'això. I aquest és el potencial que tenen aquests satèl·lits, en aquest cas en concret del tema d'IoT. Us preguntareu potser què és un nanosatèl·lit. Doncs nanosatèl·lit és una part específica dels satèl·lits. És un satèl·lit petit, uns 10 quilos, del tamany més o menys d'un microones. Però fa el mateix que un satèl·lit gran. Bàsicament, la seva missió és poder enviar dades des de l'espai d'un instrument que té a bord. Pot ser una càmera, pot ser un receptor de radiofreqüència, com aquest satèl·lit d'IoT, i té els mateixos sistemes crítics que els satèl·lits més grans, exactament els mateixos. Té l'instrument en si, un sistema de comunicació per poder pujar actualitzacions de software, per poder baixar aquestes dades, té l'ordenador per processatge a bord, un sistema de potència, ha de rebre energia a través dels panells solars del sol, transformar-la per donar potència a tots aquests sistemes, control d'actitud, cap allà on apunte, control d'òrbita, alguns porten propulsió, poden canviar d'òrbita, l'estructura per resistir el llançament, que és com posar-te en una coctelera gegant, i tot el control tèrmic, mantenir tota l'electrònica que no estigui ni molt calenta ni molt freda. L'espai és un lloc bastant hostil. I aquí veieu l'interior d'un satèl·lit. És un satèl·lit semblant, el que es llançarà no és aquest, però bàsicament està ple d'electrònica, plàstic, alumini i components electrònics i càmeres, sensors, etc. I aquí hi ha els dos satèl·lits, que de fet Open Cosmos llançarà dos satèl·lits en aquest llançador el 20 de març. Un és el satèl·lit d'IoT aquest de la Generalitat de Catalunya i l'altre és un satèl·lit per una altra empresa privada i els vam integrar fa unes setmanes al sistema de separació a Rússia. I aquesta caixa, bàsicament, el que fa és obre la porta platejada i el satèl·lit surt disparat des de l'espai. Això un cop, evidentment, el llançador està en òrbita. Aquesta caixa és la que es munta a l'etapa superior, a la tercera o quarta etapa, en aquest cas, del coet. I, com veieu, n'hi ha unes quantes. Es poden llançar. El rècord són 137 satèl·lits en un mateix llançador. I una mica perquè tingueu una mica de perspectiva dels nanosatèl·lits, de com s'ha arribat a avançar. Als anys 70, per fer el mateix, necessitaves un satèl·lit de l'ordre d'1 o 2 tones, com un autobús de mida. I ara ho podem fer amb un satèl·lit molt més petit. I això és la mateixa miniaturització electrònica que vosaltres no heu vist, però els vostres pares sí que han vist, per exemple, als anys 50, 60, 70, etc., ordenadors molt més grans. Hi ha la frase famosa d'IBM, que deien que el mercat d'ordenadors mundial era de 5 ordenadors només. Això fa 50-60 anys. Ha evolucionat moltíssim. Penseu això, la generació dels vostres pares ha fet avançar d'allà on estàvem, amb ordenadors que ocupaven edificis, a una cosa que ens hi cap a la mà i és molt més potent. Doncs ara imagineu, la vostra generació, tot el que vosaltres podreu fer. I perquè tingueu encara més la idea de la comparativa, us he posat aquí una taula que tenim a l'esquerra l'ordenador de guiatge de l'Apolo 11, que és la missió que va portar els humans a la Lluna per primer cop. Només l'ordenador, no tot el satèl·lit o la càpsula en si, només l'ordenador, comparat amb tot el satèl·lit que llançarem el 20 de març. Tenim que les dimensions són unes 10 vegades menys, massa 5 vegades menys. De memòria RAM, per exemple, i memòria no volàtil, estem parlant de 6 ordres de magnitud més que abans i de potència també molt menys. I aquí veieu el tamany comparativament amb aquesta mà d'aquest operari, comparat amb un dels meus companys de feina que estàvem ensamblant aquest satèl·lit. Així és com ha avançat la tecnologia en qüestió de 40 anys. I una mica, és això. Penseu en aquest avanç que s'ha fet en el passat i en l'avanç que tots vosaltres realment podeu fer en els següents 30-40 anys. I al final el que ens fa empènyer és el fet aquest, és el d'anar a solucionar els reptes que tenim pel benefici que tenim, pel benefici comú a la Terra. I bé,
Ja està, només volia acabar amb això. No sé si hi ha, ara suposo, preguntes o... Sí, molt bé, Jordi. Gràcies. La veritat és que ha estat un plaer escoltar-te i és un privilegi tenir-te avui aquí, en aquesta trobada virtual. Ets un exemple real i, a més, proper, no? A seguir pel nostre alumnat, de que si hi ha ganes, si hi ha disciplina i passió, es pot arribar molt lluny i esperem que, si més no, els que avui t'han seguit en prenguin nota i s'emmirallen en persones com tu, no? Doncs ara passem a les preguntes, si n'hi ha, suposo que sí, que ja tenim l'alumnat de la comarca amb ganes de preguntar-te coses i que aprofitin, que això és una ocasió única. Sí, Mercè. Jo tinc una pregunta. Endavant, endavant. Sí, que la brossa espacial, els nanosatèl·lits després també acaben influint en brossa espacial? Sí, tot el que llancem a l'òrbita terrestre o a qualsevol lloc. Això és el mateix que la Terra, o sigui, qualsevol cosa que tiris por ahí, si no ho recicles o no ho reutilitzes, doncs es converteix en brossa. Els satèl·lits es tiren la majoria en òrbita terrestre, alguns, de fet, han anat a la Lluna ja i, de fet, alguns a Mart i tot, en òrbita marciana. Però sí, i bàsicament aquí, a l'òrbita terrestre, hi ha una legislació a nivell internacional que la controla la ONU, l'Organització de les Nacions Unides. Té una branca, diguem, de legislació espacial que obliga que qualsevol satèl·lit que no estigui operatiu ja, que no sigui útil, en 25 anys ha de desaparèixer d'òrbita útil. I el que es fa és, bàsicament, els fem reentrar. Alguns, ara això potser us espatllaré una miqueta el romanticisme, però alguns estels fugaços que veieu, no, és fer ratlla, reentrant. I són aquests satèl·lits que fem reentrar, que es cremen... De fet, nosaltres els hem de dissenyar i hem de demostrar que aquest satèl·lit, quan reentri, es cremarà al 100% sense arribar a la Terra per no fer mal a ningú. I després hi ha tot un tema de control d'òrbites. Nosaltres no podem llançar els satèl·lits o canviar d'òrbita com ens doni la gana. Això és com quan vas conduint un cotxe per una autovia o control de tràfic amb semàfors, els avions també tenen les seves autovies, etc. És el mateix. I mica en mica això es va controlant més. La part que encara controlem menys, que aquí és on es necessita més recerca, és la part de poder detectar peces petites. Ara mateix, qualsevol cosa que sigui més petita d'una pilota de tennis, no la podem veure. I si no saps on és, llavors, bàsicament, allò es converteix en una bala perduda allà al mig que si toca un satèl·lit el destrueix. Llavors, per sort, no es llancen satèl·lits tan petits i els satèl·lits que tenim, nosaltres, per exemple, just ara fa 2 dies, hem començat a registrar aquests satèl·lits amb el sistema de radars del govern dels Estats Units perquè els hi passarem dades per tal que ells ho publiquin a nivell mundial i tothom sàpiga on els satèl·lits estan i puguem operar-los de manera segura. Si s'apropen a un altre satèl·lit, els podem moure, etc., per evitar qualsevol problema. O sigui, comença a haver un control molt gran en aquest sentit, però encara falta una miqueta més. Molt gràcies. I una altra pregunta, si... han fet una pregunta primer pel xat. Sí, ara obre el xat. Traslladem l'Anna Felip. Preguntem als alumnes de segon P què passa amb els satèl·lits vells que són vells i no es fan servir. Doncs els satèl·lits, quan són vells i ja no s'operen, és això, els fem que reentrin. Hi ha hagut satèl·lits que han fallat abans de que haguessin de reentrar i el que fas normalment és els poses en una òrbita suficientment baixa perquè la mateixa resistència... Encara hi ha una miqueta d'atmosfera. L'atmosfera és bàsicament l'aire es va fent menys dens i allà on posem els satèl·lits, a uns 500-600 quilòmetres d'alçada, encara hi ha... Estem parlant d'àtoms aquí, àtoms allà, d'oxigen, i llavors això va frenant el satèl·lit i al final acaben reentrant per si sols. Llavors nosaltres, per exemple, com a empresa, llancem els satèl·lits que si el dia 1 aquell satèl·lit falla, al cap de 5 anys, ell solet haurà reentrat.
De manera que és el que es diu un fail-safe, no? És un sistema que si tot falla, tot i així, doncs no creem brossa espacial al llarg del temps. I la pregunta que et deia abans, veus factible els viatges espacials a altres exoplanetes? Exoplanetes entès fora del sistema solar. Sí. Per exemple, Kepler 186f, que està a 500 anys llum. Sí, doncs, bueno, jo crec que dins de la nostra vida serà difícil. Al llarg del temps, sí. I el que em fa dir que sí és perquè si mires, per exemple, els humans o qualsevol animal que ha anat evolucionant a la Terra, hem evolucionat primer en un lloc que era idoni per nosaltres. I a través de la ciència i la tecnologia, ara hi ha gent que pot viure en llocs on a l'hivern, si no fos perquè tenim aïllaments, les cases, la calefacció, etc., es moririen, no podrien sobreviure. Per tant, tots aquests reptes que bàsicament els humans hem arribat en llocs ja actualment que fa anys no hi haguessin pogut anar per evolució natural, per la evolució biològica. A través de la ciència i la tecnologia hem pogut extendre el nostre rang d'abast, no? Per dir una manera. Per tant, no és impensable pensar que en un futur aquesta extensió la podrem fer també doncs, amb altres planetes i sobrepassar tots aquests reptes igualment. El que passa que segurament estaríem parlant de o bé la mateixa generació que aconseguim frenar l'envelliment o bé poder mantenir successives generacions viatjant cap allà. Llavors, bueno, el fet de generar energia, generar aliment, etc., doncs tot això no és trivial. Però, sí, o sigui, el que anem avançant tot va apuntant que cada cop anem solucionant aquests problemes. Bueno, gràcies. Tenim una altra pregunta al xat. Des de primer A, quant temps de funcionament té un nanosatèl·lit? Doncs un nanosatèl·lit, com els satèl·lits altres, normalment la vida útil d'un satèl·lit estem parlant de... Alguns són només experimentals, o sigui, tu vols arribar allà, fer un experiment i ja està, això poden ser mesos. Els satèl·lits comercials estem parlant de 1, 2, 3 anys fins a 15. Satèl·lits, per exemple, que estan més lluny de comunicacions a òrbita geosíncrona, normalment són 10-15 anys. Els nanosatèl·lits nosaltres, els nostres clients, i això normalment demanen de 1, 2, 3 anys. La tècnica avança tan ràpid i són ja prou assequibles com perquè el benefici de llançar-ne un altre millorat doncs ja comença a ser més gran que no pas crear-ne un que duri molt, molt temps. I l'altre és pel tema de basura espacial, de brossa espacial, que tampoc ens interessa mantenir-los allà durant molt, molt temps. O sigui, la resposta curta és de 1 a 3 anys, bàsicament, els nanosatèl·lits que fem nosaltres i la gran majoria. El Marco Antonio Reyes també pregunta si és molt car el cost d'enviar un nanosatèl·lit a l'espai. Doncs el cost tradicional, des de fa uns 20 anys o així de llançar 1 quilo, estem parlant d'uns 40.000 euros al quilo. Això només és el cost de llançament, no és el cost de construcció ni d'operació del satèl·lit. Només el fet de llançar 1 quilo de massa en òrbita terrestre baixa. Ara, arran de, segurament alguns coneixeu doncs, SpaceX, els coets reutilitzables, etc., s'ha arribat a baixar aquest preu a uns 5.000 euros al quilo, que ja és molt menys, però tot i així encara és car. O sigui, compteu el que costaria enviar un de vosaltres allà dalt. Però, bueno, el cost va baixant. Estem parlant, doncs, això, que un llançament d'un nanosatèl·lit doncs, pot anar de l'ordre de... Si compres molta massa, això és com quan vas a comprar al mercat, no? De vegades, si compres més, doncs et fan un descompte. Si compres molta massa d'un coet, doncs pot sortir d'un nanosatèl·lit doncs, de 100.000 euros a $500.000, més o menys, dins d'aquest rang. De llançar-lo només, Hi ha una altra pregunta, és que se'm fa el nanosatèl·lit quan és inservible, el cremem. Es fa la desintegració a l'atmosfera. El baixes i va tan ràpid i quan toca l'atmosfera es desintegra. Es vaporitza.
No sé si hi ha més preguntes. Penseu que el tema de la reintegració, la Terra cada dia rep, no sabria dir la dada ara mateix, però de l'ordre de quilograms de meteorits. O sigui, coses entrant a la Terra a través de l'atmosfera no és nou. I això són metalls, la gran majoria. O sigui, no és pas res molt diferent del que nosaltres fem la reentrada. I suposo que la gent pot demanar més desitjos i a més estar els fugaços. Bé, no sé si ja ho donem per tancat o voleu fer alguna pregunta encara a la butxaca, teniu, o no ho sé. Què us sembla? Com veieu, només comentar això, doncs que el dia... Ara a Catalunya sentireu molt més el tema New Space. Això és una iniciativa de la Generalitat i anirà a l'alça. És el primer cop que diguem, al nostre país un govern recolza això. Ja hi ha hagut indústria, encara n'hi ha, i recerca que se'n fa, encara és petita. El tema de New Space, tot el tema de l'espai aquest nou, no? D'utilitzar tota aquesta electrònica més comercial, més petita, i això és una cosa que molts països han desenvolupat ja moltíssim. El Regne Unit, França, Estats Units, i una mica Catalunya vol agafar aquest tren i continuar en això. I ens sentireu a parlar molt més arran d'aquest llançament d'aquí 2 setmanes i un dia, és el dissabte dia 20. El podreu seguir en directe, és una mica d'hora, crec que és tipus les 7 del matí o així, però podreu seguir en directe al llançament, veure el coet despegar i tota la inserció en òrbita. Hi ha una part que serà amb simulacions perquè ja no hi ha visió directa del coet, però bàsicament manteniu un ull a les xarxes socials i qualsevol persona estigui interessada en saber més això o qualsevol cosa vulgueu saber, doncs demaneu als vostres professors el meu contacte o trobeu-me per les xarxes socials, si busqueu el meu nom així em trobareu i jo encantat d'ajudar en el que pugui. Pregunten-hi per quan una agència espacial catalana, Jordi? No sé, hi ha dos, veure aquí el xat. Ja hi és. El que passa que potser, ara s'ha fet una mica de mofa amb tot el tema de la NASA catalana i tot això, i de fet el conseller Puigneró s'ho ha agafat i ha dit doncs sí, perquè de fet l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, que és una entitat de recerca que està formada per 4 més entitats, no sé, hi ha la UPC, hi ha la UB, hi ha el CSIC i no sé si hi ha també si hi ha potser l'Autònoma o així. Just ara aquest any fan 25 anys, o sigui, això és l'embrió, és la institució que Catalunya ha vetllat des d'un punt de vista institucional per el tema de l'espai. Per tant, aquest embrió i això ja ha sigut i continua sent, i això seria el que podríem dir nosaltres la nostra Agència Espacial Catalana, que és l'IEC, l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. I de fet, l'IEC és un client d'Open Cosmos. El segon satèl·lit que estem fent ara, d'observació de la Terra per llançar d'aquí 1 any i mig, el client nostre és l'IEC. Molt bé. Un plaer, Jordi, de sentir-te i d'emocionar-nos amb aquest tema. La veritat és que sí. No sé, si us sembla que si no hi ha més preguntes ho donem per tancat o com ho veieu? Bueno, jo tinc una pregunta. Ben fet, vinga, doncs endavant. Que realment quina és la diferència entre, o sigui, si tenen la mateixa funció els satèl·lits o els satèl·lits normals, per què encara es continuen fabricant els satèl·lits, els de sempre? Hi ha diverses raons. La raó principal és perquè hi ha instruments que no es poden fer petits. Per exemple, si vols arribar a una certa resolució amb una càmera, has de volar un telescopi. I hi ha les lleis de la física que no ens les podem saltar i al final, doncs, certes resolucions requereixen un cert tamany del telescopi. Per exemple, el Hubble per això és tan gran. El Hubble és bàsicament un telescopi. Els altres sistemes que ja són comuns. O, per exemple, pot haver-hi sistemes, per exemple, el radar és un instrument que necessita
molta energia elèctrica. Per tant, necessites posar molts panells solars grans, bateries grans, i això et fa que el satèl·lit hagi de ser més gran. Aquestes són les raons per les quals alguns satèl·lits han de ser més grans. O a nivell de funció, podríem dir el tipus de funcions que fan o així, és el mateix, simplement a més gran escala o més baix. L'equivalència seria com un cotxe o un camió. Un camió pots portar més càrrega, amb un cotxe menys, però els dos poden anar per la carretera i pots anar de punt A a B. Però el cost de nanosatèl·lit a vegades és més car, no? Perquè també ficar la mateixa funció en un espai més petit també a vegades és més car. Un nanosatèl·lit, al ser un terç del cost d'una missió espacial, un terç o fins i tot la meitat, és el cost de llançament. Per tant, això aquí directament és una relació lineal amb la massa. Tanta massa multipliques per els dòlars per quilo, euros per quilo, i tens el cost. Per tant, aquí el nanosatèl·lit ajuda a reduir el cost de la missió moltíssim. El cost de fabricació de materials o així també és més baix perquè en tens menys. El cost d'operació depèn. Hi ha satèl·lits molt complexos que tenen una operació molt més complexa, n'hi ha que no, n'hi ha que són grans, petits, que són senzills i tenen un cost d'operació similar. Principalment és el cost de llançament, el que el fa un nanosatèl·lit molt més barat. Val, merci. Jo li volia agrair al Jordi tota la iniciativa, perquè és la primera vegada que ens l'ofereix, i li demanaria que no sigui l'última, perquè penso que ens manté informats d'un tema que evoluciona de forma contínua, no? Com ja s'ha vist a la seva xerrada. I agrair també al Centre de Recursos i als serveis educatius en general que déu-n'hi-do la feina d'aquest tipus de coordinació, perquè quan ens la vas oferir, jo els vaig incloure per si ho volien tirar endavant. De veritat és que ha sortit força bé. No sé com ha anat dels centres, encara falta primària, però realment jo crec que és una iniciativa que si ens vols continuar mantenint informant i disposes de temps per fer-ho, nosaltres estem totalment receptius, i més venint de tu. Sí, i tant. Jo per mi encantat. Podem fer xerrades de tant en tant i això, a mesura que vagin evolucionant les coses. Sobretot això, si Catalunya agafa un aire maco a la indústria espacial i arranca bé això, doncs hi haurà també interès per part de la població i el públic en general per saber més d'això. Una mica fa anys, quan parlaves amb gent, la gent no era molt conscient de la utilitat de les tecnologies espacials, i ara, com que se'n parla més, doncs suposo que la gent en comença a ser més conscient. I jo, per mi, encantat, cap problema. Doncs per nosaltres també, perquè ho trobem molt útil i necessari i, a més, engrescador, i, de fet, estem posant a la pràctica l'ús dels satèl·lits, no?, amb aquesta trobada, precisament. Sí, segurament la comunicació en si segurament va per cable submarí, a través del canal, i després cable terrestre, però sí que hi ha part de les comunicacions que van a través de l'espai, i sobretot el tema aquest de la sincronització del temps o així, que això fem servir el GPS.